oients, ja no es diuen oients, ara es diuen vidents. Vidents. El vidells. Sí. Bueno, ara t'explicaré com el vaig matar i ja veuràs que sóc un home que sí que pensa en els sentiments dels altres i que pensa en que sobretot el meu objectiu en aquest moment era que no patés més aquell ocell. No, que no patís. Que no patís més. Perquè patés ja el vas fer patar tu. Ah, sí, clar. El vas fer patar. Però, vull dir, doncs, primer, s'havia de solucionar el problema de si podria volar o no. Perquè també vaig pensar, perquè clar, aquestes orenetes, com que tenen les cames molt petites... Era una oreneta? Sí. Jo sempre havia pensat, per lo que m'estàs explicant, que era un pardal. No, era una oreneta. Bueno, són del tamany d'un pardal. Sí, uns 15 centímetres o... Sí, un moixó. Ni això. Un animal que havia vingut des d'Àfrica, sortejant tots els perills... No, es va néixer aquí, Va néixer aquí, què? Sí, tio, sí, perquè clar, si no pot volar, com ha vingut des d'Àfrica en avió. En patera. Clar, també. Però potser havia vingut des d'Àfrica i simplement estava descansant una mica, no? No? No, perquè vaig veure que era... Jo sé la diferència entre un ocell adult i un ocell adolescent. Que veig la diferència. I sé que si no pot volar, no pot fer res. La diferència és que l'ocell adult és un ocell normal i l'ocell adolescent porta samarretes de Hello Kitty i fuma porros. Clar. I no vol parlar amb ningú. I no vol parlar, clar. Però si vol el cotxe, sí. Sí, clar. Doncs doncs pensava, per assegurar-me abans de matar-lo, a veure si realment no es pot volar. Doncs el vaig tirar del balcó a dalt a veure si agafava aire i tal. Un moment. Sí. Vas pujar al balcó, vas agafar l'ocellet i el vas tirar per veure si podia volar. No, vaig agafar la capsa. El vas tirar amb capsa i tot? No. Però com vols que voli si està amb una capsa a sabates? Clar, cantant-lo mentre que... No, tio, clar, però vaig pujar amb la capsa, vaig treure la capsa i vaig tirar pensant, a veure, perquè passa abans, hi ha altres orenetes que he agafat, i després quan el tires des de dalt, agafen... Una mica de... Clar, perquè no poden amb les cames tan petites, però aquest va fer... I va tornar a caure. Vale, doncs en aquest moment ja era Action Stations, tio. Clar, perquè, la teva mentalitat militar es va connectar i va... Clar, vaig fer 4 volteretes per l'habitació i no sé què. I no, però pensava, mira, ara sí que està patint. Et vas pintar, no? Una mica. Clar. Una mica de pintura camuflatge. De pintura de camuflatge. Però després pensava, mira, ara sí que has de fer alguna cosa perquè, clar, està patint ara, perquè si et tiren d'un balcó, això deu fer mal, tio. Home, doncs clar que fa mal, tio. Ni que siguis una oreneta, et fa mal, Nil. Exacte. Home, clar que fa mal si et tiren d'un puto balcó. No pesen gaire. Pesen el mateix que com un tovalló de roba o alguna cosa així. Pesen molt poc, si no podríem volar. Com 3 tovallons. Bueno, és igual, sí. No, ni 3, Com 2 tovallons. Estem parlant de 10 grams, potser, com a molt, Com a molt. Clar, un ocellet. Clar, tio, perquè si no pot volar. Mira, igualment s'ha fet mal, segur, no? Doncs vaig anar corrents cap al pati, vaig tornar a recollir, que segurament no estava content de tornar a veure'm. El tio va pensar, bueno, m'ha tirat, tio, m'he trencat una altra costella. Però és igual. Que no baixi aquest tio, per favor, que no baixi. Quan se va sentir les teves trepitjades per l'escala, tio. Clar. Què havia pensat? Clar. Ara pensarà, ara em violarà abans de matar-me. Probablement em penetri analment. Bastant, sí, amb tots els forats que tingui. Clar. No, pobre, sí, ha passat malament i per això tenia tanta pressa de matar-lo. Perquè pensava, vull dir, està patint, no? Està patint aquesta... Doncs vaig baixar a les escales, no sé què, vaig agafar i vaig pensar, com el mato? I després, clar, com el mates, tio? Perquè, clar, vols que sigui, sobretot, ràpid. Humanitari. Això sí. Mira, aquest és el... Podria ser el meu nom, això. Humanitari Stokes. Nil Humanitari Stokes. No, només Humanitari Stokes. Humanitari. Podria dir Huma, jo. Huma, per exemple. Huma, d'Humanitari. Clar. No, perquè crec que tens una ONG que a la seva missió és matar ocellets. Mira, aquest podcast mateix, crec que he provat moltes vegades la meva humanitat, el sentiment que tinc per als altres humans, perquè jo pateixo per la gent que ho estan passant tan malament, saps? No penso en mi, estic pensant en ells. I que siguin d'Àfrica millor, tio. I tant, tio. I un nen d'Àfrica, un nen d'Àfrica malalt, uau, tio! Aquests preocupo, però l'hòstia, tio. Aquests són els guais. Tot que faig per ells, saps? Encara quan faig una palla,
estàs pensant en els nens d'Àfrica malalts. Estic pensant en els nens d'Àfrica malalts, perquè els estic fent per ells, tot per ells. Donaria tot per ells, saps? Fins a l'última gota dels teus fluids. I això és el que dic quan estic arribant al moment, no? Tot per ells! Saps? Per tu, nen africà malalt. Sí. Per tu, sí, clar, tio. S'ha de donar de tot. I trobes que ets l'home més ric del món. Encara que has donat de tot. Clar, perquè com més dones, més tens. Clar, I és democràtic i sostenible. I pensava, necessito la vida d'aquell ocell. Clar. Saps? Per la mateixa per raó. Millorar jo com a persona. Per salvar els nens d'Àfrica. Clar. Però no sabia com fer-ho, perquè volia fer ràpid. Volia fer ràpid, perquè no patís. I segon, per mi. No, que sigui ràpid. No el volia torturar la mort. No el faràs una cosa lenta, no? No, clar. Ha de ser ràpid. Clar, el ràpid és el seu, I pensava, clar, si tingués un martell gros o alguna cosa, però el meu martell és petit, tio. Un moment, tio. Com que un martell? Què? Li vas fotre un cop de martell. Pensava que... Vas agafar l'ocellet i li vas fotre un cop de martell. No, perquè el martell tenia por de... Però vols que et foti una hòstia ara mateix, tio? No, però no ho vaig fer, No ho vaig fer així. No, però pensava... No, estava descartant coses. Vaig descartar el martell perquè el martell, clar, és petit el que tinc jo, no és una massa d'aquestes. Clar, necessitaries una massa d'aquestes de fira. Clar, necessites dues mans. I pensava, seria molt fàcil de no encertar, no? Clar, d'enganxar-li una pota, per exemple. O donar-me sobre el pulgar, tio, perquè clar, que això fot mal i fot ràbia també. I després mataria l'ocell perquè la primera reacció que tens quan fas mal és no sé, doncs un cop a la rentadora, no? Pues, clar, podria haver funcionat per això. Un cop de puny. Sí, clar, un bon cop de puny. Sí, amb un ja tens prou. Tio, la veritat, tio, no coneixia aquesta faceta teva tan... Humanitari. Tan humanitària, tio. Doncs mira, vaig descartar el martell perquè ni per mi ni per l'ocell anava bé. Gràcies a Déu. I si l'agafo només l'orella o alguna cosa, tio, i després té l'orella aixafat, després de tirar-ho del balcó, després l'ocell té tot el dret al món de queixar-se. O de denunciar-te, tio, davant del Tribunal Internacional de l'Haia, tio. I jo confesso el primer dia i s'ha acabat en un dia, tio. Clar, però no. Pensava en ofegar-lo en aigua. No, però, tio, perquè això és el que fan. Però ofegar-lo en aigua, tio? Sí, perquè... Però com en ofegar-lo en aigua? Això és el que fan, no?, amb els gatets i tot això, quan tenen masses i no sé què. Sí que ho fan, sí. Hosti, sí que ho fan. Oh, sí que ho fan, sí. Però després els agafen i... Oh, és horrorós. Però pensava que és un ocell i flotarà si el tiro en un cavall d'aigua, no? I què? Però l'has de mantenir avall, no pots deixar-lo a l'aigua. Exacte, i què? Haig de tenir a les meves mans sentint el seu cor anar més a poc a poc? O posar-lo en el vàter i tirar la cadena mentre l'aigua... Clar. No, clar. Parla, vas matar-lo al... Treu el seu cap de tant en tant. Clar, no, també és tipus Guantánamo. No podria ser, no podria ser. No. Doncs, al final vaig atropellar amb el cotxe. Què? El vaig atropellar amb el cotxe parlant. No. El vas atropellar? El vaig aixafar amb el cotxe. Va, tio, vas aixafar l'ocell amb el cotxe, tio? Sí, tio, perquè era la millor manera per tothom. Però com no pot ser la millor manera de... Clar, tio, hòstia, ets perillós. No, perquè... Però és que això... No, home, no, el matava de seguida, tio. Però com va atropellar amb el cotxe? I què vas fer, tio? El vas fotre al mig del carrer, el vas atropellar amb el cotxe, tio? No, tenia el cotxe aparcat a Viall. El vas lligar amb les... No, perquè amb aquest ja no em movia gaire. Doncs el vaig posar allà davant del cotxe, vaig engegar el cotxe, vaig posar la ràdio per no sentir el... Doncs jo el cotxe... Vas posar la ràdio... És que és un detall, aquest és un detall, el de posar la ràdio. Per no sentir el... Sí, per donar-li una mica de dignitat que no havia tingut en la seva vida. No vas tenir ni el detall d'embanar-li els ulls? I donar-li un cigarret. I donar-li l'últim cigarret. Obrir-li el pic i fotre-li un cigarret allà dintre i encendre-li. No, perquè només li faria més mal encara, tio. Sí, perquè el tabac no és bo. Amb el cotxe es va morir de seguida, només fent així, i ni havia de sortir del pàrquing i perdre el lloc de pàrquing, que és molt difícil, però allà, com saps tu. Clar, hòstia, no, allà és molt difícil. I tenia davant de casa mateix, saps? Clar, és superdifícil trobar allò aquest. Clar, és molt difícil. I devies tenir un paio esperant-se allà darrere, no? Què ets? Al moment que entro... Surt, no, estic matant un ocell. Em carrego aquesta innocent oreneta i ja està. Hòstia puta, tio, estic de mala llet, tio, no? Que estic de mala...
Estic de mala lluna, tio, perquè he anat al... Però què penses venir a fer el podcast quan no estàs 100%? No, perquè sóc un perdona, però jo faci sol, nevi, plogui, tingui problemes personals o el que sigui, jo aquí vinc, tio, i sóc un professional. I totes aquestes coses han passat avui. I totes juntes, a més a més, i a més he anat al dentista. I què t'han dit, tio? Que s'ha de treure alguna cosa o alguna cosa? No. T'ha anat bé o no? No, m'he de treure un queixal, però ja ho faré més endavant. Però... La tia del dentista, la dentista. Ai, no ho comenci. No és per començar, Nil, és com una cosa purament d'interès antropològic. El que passa és la gent escoltant ara mateix. Mirant! I escoltant. I escoltant. Bueno, pot ser que hi ha gent que ho mira sense escoltar i gent que posen l'àudio sense mirar. O gent que ho posa i ni ho mira ni ho escolta. Perquè gent que normalment ens escolten, de gent rara n'hi ha, molt rara. Sabeu que som raros. Sí. Sou raros. I el problema és que ells no saben que tenim aquí a Torrelavit, pot ser. Que ells viuen en un lloc on hi ha gent maca. Què? Que tu, que sempre estàs carregant contra les ties de Torrelavit, que estem aquí a Torrelavit... Per què dius carregant contra les ties de Torrelavit? No, perquè, clar, veus una tia que està mínimament atractiva i perds els papers, tio. O sigui, és no i no. O sigui, és no que jo carrego les ties de Torrelavit, ho nego, perquè jo sempre les he defensat, sempre dic que eren unes persones molt útils. Recordo concretament que vaig dir que anàvem molt bé en el moment en el que estàs a punt d'ejacular, pensar en elles i retenir l'ejaculació. Exacte, per això va de puta mare. Això sí, jo he provat. Ho has provat? Sí. I va bé o no? Va superbé. Va bé o no? Amigo, en aquell moment que dius, hòstia, què penso? Amb l'alineació del Barça de l'any 73, que per cert me la sé, Sadurní, Clares, Rifé... Sí, els tractors russos. Els tractors, exacte, els remers del Volga. Res és tan útil per retenir l'ejaculació com evocar la imatge de les noies de Torrelavit. I totes allà esteses a la piscina durant l'estiu. Bueno, aquest és una altra història. I l'altra és que jo només estic parlant d'apreciar, en una circumstància com anar al dentista, amb un servei de salut... No, ho sento, mira... Tu vas allà i aprecies que... Puc disculpar-me? Em deixes disculpar-me? Endavant. Com vulguis. Em disculpo perquè... Però no només davant meu, davant meu i davant de la humanitat. Bueno, tot el món està mirant això ara mateix. Bueno, ara mateix no, però més endavant ho miraran tots. I serà obligatori. Clar.